la declaració d'independència del Parlament de Catalunya el 27 d'octubre. Bueno, aquí el meu argument és molt clar. Aquesta declaració es va produir, crec, amb 72 diputats del Parlament de Catalunya, amb el vot a favor, no estic gaire segur en aquell moment, però sí que estic segur que és sobre 135 diputats. Llavors veig que és una majoria, considero, insuficient per una declaració tan important. És la creació d'un nou país, independitzar-se d'Espanya. Llavors no acabo de veure com una majoria tan exigua es pot acceptar. És començar un nou país en la meitat de la població en contra d'aquesta independència. Crec que no és una majoria suficient i és una cosa que s'hauria de